El cicle Parcs i Biblioteques Naturalment és una col·laboració amb el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, que es basa en la programació d'activitats relacionades amb aquest paratge natural. Avui us presentem Del Parc al Mercat, una recepta molt sucosa feta amb herbes aromàtiques que podem collir per a consum propi al Parc Natural de Sant Llorenç. Hola, bon dia. Soc la Glòria, del Mercat de la Independència de Terrassa i de la fruiteria Llúcia, la fruiteria tota la vida de casa. I avui us explicaré una recepta feta amb herbetes, amb romaní, farigola i llaurer. I la meva recepta és de pollastre. Doncs jo agafo el pollastre, que el compro, que me'l tallen a quarters ben petitó, tant pot ser un pollastre ecològic, com un pagès o com un de normal. I llavors agafo una cassola de fang, si teniu, o com vosaltres tingueu a casa, i li poso bastant oli. I vaig rostint el pollastret amb una miqueta de ceba, un cap d'all sencer, tomàquet, pastanaga, porro, que també dona molt bon gust, i el vaig sofregint, que es vagi fent a poquet, i el vaig donant voltetes. Llavors, quan veig que ja està, si està una mica xutet, li afegeixo una mica d'aigua, i si no, un raig de vi blanc o de conyac, el que a vosaltres us agradi més. I a continuació hi afegeixo, ja quan que ja està, abans d'anar donant voltetes, anar fent amb molta paciència, poquet a poquet, i afegeixo un parell de branquetes, com podria ser així, de romaní, i també un parell de branquetes, com podria ser una miqueta així, de farigola sempre que sigui fresca. I sobretot penseu que les herbetes o les podeu comprar, i si no en trobeu, tenim el Parc Natural de Sant Llorenç, aquí mateix, que les podem anar a buscar, però sempre que sigui només de consum personal, consum domèstic, per no poder vendre-les, sinó per poder fer aquestes cuinetes. Bon dia! I per complementar aquesta deliciosa recepta, us ensenyarem uns quants llibres que podeu trobar a la xarxa de biblioteques de Terrassa. En primer lloc, un de general sobre el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. En segon lloc, un llibre per aprofundir una mica més en la flora i la fauna del parc, on trobareu el dibuix i les característiques principals de la farigola i el romaní. Val molt la pena fixar-se en els dibuixos, que estan fets amb molt detall. Són precisament les dues herbes que utilitza la Glòria en la seva recepta. En el tercer llibre, que us volem ensenyar, trobareu totes receptes utilitzen les herbes aromàtiques. Per exemple, destaquem una que es fa, és una recepta amb farigola tendra arrebossada. Ens ha fet molta gràcia. Al quart d'aquest llibre trobareu força receptes que utilitzen les herbes, la farigola i el romaní, tant de primers, segons, carns, peix. Val la pena donar-li un cop d'ull. I també ens explica com les podem cultivar a casa. Ara anem pel cinquè. El cinquè és la cuina del Vallès Occidental. D'aquest llibre hem triat la recepta de la sopa de farigola, de la mà d'un cuiner terrassenc molt famós, l'Artur Martínez. I ara anem ja per l'últim. En aquest últim llibre ens dona consells de com diferenciar les plantes comestibles de les tòxiques, on trobarem també quan i la seva aplicació medicinal i culinària. Esperem que sigui del vostre grat.